La primera cosa que hem de fer per a preparar els bunyols de bacallà és escaldar el bacallà. Utilitzarem un casso net, posarem 125 grams d'aigua neta i el bacallà que l'hem tingut dessalant 3 aigües 24 hores. Amb aquests 125 d'aigua. En la pell cara cap amunt. Per a dessalar també l'hem posat en la pell cara cap amunt. I el posem a escaldar tapadet al foc. El posarem a foc mig. Quan comenci a fer les burllofetes ho apagarem. Posem aquí i hem posat a foc mig i esperem a que comenci a fer alguna burllofeta petiteta. Quan comenci a fer aquelles burllofetes petitetes l'aturarem i el deixarem 5 minuts per a que s'escaldi i quede el bacallà preparat a punt per a fer els bunyols. Pelem els alls i els posem a la picadora perquè mos faci petitons per a, juntament amb el julivert, per afegir-ho als bunyols. Mentrestant se'ns està escaldant el bacallà. Ja tenim els alls pelats, els tallem a trossets i els posem a la picadora perquè mos faci ben petitons i el julivert fem el mateix. En la tisora tallem a trossets petits perquè les tiges no mos facin fil i mos frenen les cuchilles de la picadora. I aleshores ara fem en el julivert, el tallem així, a trossets, dins de la picadora, anem posant aquests trossets de julivert que prèviament els hem esbandit i els hem escorregut. I ja tenim l'all i el julivert per als bunyols preparats. Amb aquesta picadora hem aconseguit aquest picant d'all i julivert petitó que ens anirà fantàstic per amorosir-nos els bunyols. Com que el bacallà, quan s'ha començat a calfar, s'ha plantat i mos ha sortit de l'aigua, aquesta part d'aquí, el que farem serà partir-lo. Partir-lo en dos trossos per a que quedi immersit en l'aigua, perquè si no, no se'ns escaldarà bé. El deixem ahí. El bacallà ha començat a bullir. Per tant, és el moment de apagar el foc i deixar-lo 5 minuts en repòs aquí mateix, damunt de la micro, no cal treure'l d'all. 5 minuts. Posem el rellotge, 5 minuts. Han passat els 5 minuts i aleshores traiem el bacallà de l'aigua i aquesta aigua és l'aigua, vegeu, el bacallà ja s'ha cuit. No necessitem que es cogui més. I aleshores en aquesta aigüeta és en la que farem la massa dels bunyols. En aquesta aigüeta, que és l'aigüeta que té la substància de coure el bacallà. Aleshores ara posarem el foc en marxa i farem la massa. Posarem el foc en marxa a foc mig i afegirem 75 grams de mantega aquí a l'aigua i esperem que se fongui i quan se fongui la mantega i l'aigua, quan arrenqui a bullir, aleshores hi afegirem la mantega i farem la massa. Vegeu com es desfà el bacallà, lo ben cuitet que ha quedat, les llenques, com se separen a l'escaldar-lo. I este està al punt, perquè si el bacallà se cou més queda sec. Sí. Ja tenim l'aigua bullint amb la mantega i afegim la farina de cop, no fa falta que siga gradualment, tota la farina i remenem per a fer la massa sense treure-ho del foc. Baixem el foc una mica. Baixem, ara el deixem al 2, que estem en la vitroceràmica, i ja tenim la massa feta. Aquesta massa la remenem així bé, que se quede tot ben integrat, que no vegem cap brosseta de farina. S'ha quedat estupenda. I aleshores ara esperem uns momentets perquè se refredi una mica i anirem posant els ous un a un i els anirem integrant. Ja està. Ja tenim la massa feta. Ha quedat estupenda. Ara és el moment que anirem afegint els ous de un en un i els integrarem a la massa. M'he esperat que se refredi una mica la massa. Tenim un ou i ara remenem, que sembla com que no se vol afegir, però s'integrarà divinament. Remenem així, poquet a poquet, anem com a fent petites parts de la massa en la cullera i l'ou s'anirà integrant. Va desapareixent a poc, anem observant que l'ou cada vegada hi ha menys ou suelto i la massa va agarrant-lo. Si ho apretes així contra la paret del casso és com més fàcil. Veus? Ara aquest ou ja podríem dir que s'ha integrat. Aleshores ara afegim el segon ou. Ja el tenim integrat, afegim el segon. I fem el mateix. Trenquem així una miqueta i anem en la massa, l'anem portant contra la paret, fent petites parts de la massa perquè se vagi banyant en l'ou i el vagi agafant. Aquí ja podríem dir que tenim el segon ou integrat. Ara afegim el tercer ou. I seguim el mateix procediment. Anem remenant per integrar-lo a la massa. Una mica el trípode. Ja tenim el tercer ou integrat. Per tant, ja tenim la massa base dels bunyols preparada. Què farem ara? Hi afegim l'all i julivert que hem picat abans, que ho teníem aquí separat en un potet, esperant el moment d'afegir-ho, i el bacallà, que l'esmicolarem una mica els micolarem prèviament. Posarem la pell també. Ara quan el posem el remenem i aleshores el que farà també serà que se farà més petitet el bacallà. Doncs m'hi colem així petitet. Ha quedat fantàstic. Ens escapaven uns trossets i aquí ha sortit una espina. Ja ho tenim. I este bacallà, tal com està, l'afegim aquí a la massa dels bunyolets i ara ho remenem tot ben remenat i ja tenim els bunyolets preparats a punt de formar. Ara remenarem. Ben remenat. Integrarem l'all i julivert i el bacallà. Si el bacallà us agrada més petitet, aquí ens ha aparegut una altra espina, això ho té el bacallà, que de vegades en quan surten algunes espines. Si el bacallà us agrada més xicotet, ho remeneu una mica més i al remenar-ho s'esmicola més. Vulgues que no, s'esmicola una mica més. A mi m'agrada trobar més trossets, per tant, ja no ho remenarem més. Tal com està, ja farem ara després els bunyolets. Per a fer els bunyols, preparem la llauna en un paper de forn. En aquest cas, hem utilitzat un paper de forn que ja havia estat utilitzat per a fer una coca, perquè el paper de forn se pot reutilitzar divinament. I en un parell de culleretes de postres hem de cuidar que siguin parelles, és a dir, que siguin iguals una que l'altra perquè ens faci fàcil fer els bunyolets. I aleshores en una cullereta agafem una culleradeta i en l'altra el deixem caure i que se queden buida. I el deixem l'altre més o menys al costat. Aquí hi ha una cosa que no hem fet i que hauríem d'haver fet, que vaig a fer ara. És fixar el paper a la llauna. Posarem una miqueta d'aigua en un xufi-xufi a la llauna i posarem el paper a sobre. L'aigua el que fa és que ens fixa el paper i no ens balla el paper com ens estava ballant. I fem els bunyolets així i els deixem amb una mica d'espai uns dels altres perquè aquests bunyolets s'unflen. S'unflen bastant. I ara posarem l'altra fila aquí i l'altra fila aquí i així successivament fins a omplir tota la llana. Ja tenim els bunyolets formats. Ara els enfornarem a 200 i els deixarem uns 15 minuts. I mirarem, si de damunt estan poc rossets, posarem 4 o 5 minutets amb el gratinador. Així no t'has vist. Sí? T'has prou llum? Veus com ha quedat de bé de dintre el bunyolet?